Benvinguts al Friki Online Càpsula 341. Seguim amb norma editorial i ens en anem a un autor que ens agrada molt, aquest cop treballant amb guionista i una reedició. Todo el polvo del camino, de Jaime Martín i Wander Antúnez. Wander Antúnez en el guió, Jaime Martín en el dibuix. Estava ja descatalogat i ara l'han tornat a editar i realment val molt, molt la pena aquest còmic. De què va? I l'edició. L'edició molt bé, format, ja us dic, format àlbum francès, història autoconclusiva i extras. Extras que tenim primer un text de Wander Antúnez, el guionista, i després tot d'extras de Jaime Martín, de com treballa la documentació, de com treballa amb el seu guionista, esborranys, etcètera, etcètera, que sempre ajuden molt i molen molt aquests extras per saber com s'ha gestat aquesta història. Todo el polvo del camino és la història d'un personatge, un home, en plena depressió americana, la Gran Depressió, el 1929, que ha perdut absolutament tot i vaga per una Amèrica desolada. En allà trobarà, l'ajudarà en un moment donat, una persona que està moribunda i que ha perdut el seu fill. No sap on era el seu fill i ell decideix anar a veure si pot aconseguir aquesta última voluntat d'aquest moribund que ha conegut en el carrer, pel carrer, per la carretera. Aquesta història és una història humana de sentiments i de lo petits que som davant de la immensitat del món i la destrucció d'aquesta societat tan dura en la que estem, i a més en una gran depressió com va ser el crac del 29. Una història d'amistat també, de sentiments humans i de trobar-se amb un mateix. Una història dura però molt, molt ben narrada, amb moments brillants de visuals, també aquesta escena cinematogràfica digna del senyor John Ford és espectacular, on ens veurem tota aquesta societat destruïda i tots aquests homes errants cercant alguna manera de viure. Una història, ja us dic, molt, molt potent, que val molt la pena, molt ben escrita, amb uns flashbacks també que ens van portant a conèixer el perquè i el passat, més que el perquè d'aquest protagonista, i amb un dibuix perfecte que funciona molt bé amb aquestes gammes de colors tristes també, igual que el que és la història, encara que té un final amb un brot d'esperança, sense fer-vos cap spoiler. Todo el polvo del camino, Wander Antúnez i Jaime Martín, reedició, no us el perdeu, salut a llegir còmics.